L'Espai Societat Oberta és un espai on posar en comú mirades sobre drets humans, llibertat d'expressió, migracions o pràctiques democràtiques. Aquest dematí hem fet una dinàmica molt diferenciada entre una primera part, potser més d'exposició. El context actual és complex, no? Polarització social, nacional, europea i global. Esto pasa por, bueno, las redes. Me parece interesante poder tener los recursos para aprovecharnos del entorno digital, de las capacidades de las redes, etcétera. Yo trabajo para la empresa, ¿vale? Yo utilizo herramientas empresariales, utilizo códigos y herramientas empresariales para hacer que la gente compre más cosas, las que sean. Estructuralmente, las organizaciones menos democráticas o más totalitarias están utilizando esas mismas herramientas para hacer que no fluya la empatía, o sea, que haya más, cada vez más discriminación. I al final hem fet una part més de tallers i més participativa en la que hem volcat les nostres experiències. I venia una mica amb la idea de veure si m'expliquen alguna cosa interessant que pugui implementar, i la veritat és que m'ha fascinat la capacitat i el potencial de les tres noies que ens han fet el taller. Trec idees, no?, que s'han de desenvolupar, però que intentaré utilitzar en les comunicacions de la meva organització. Com podem donar missatges a l'audiència de manera efectiva i de manera coherent amb els nostres valors, però que alhora també tinguin un ressò, un impacte final. I em semblava molt potent que algú entregués, no sé, informació o coneixements a les ONGs de forma gratuïta. Para poder hacer más amplio este mensaje de cambio con el que nosotros trabajamos. Para conseguir contrariar otras influencias, como por ejemplo lo que hablamos aquí de la derecha y de la extrema derecha. Establecer las narrativas y las herramientas que hacen que con poquito dinero y con poquito esfuerzo el alcance, eso es el growth hacking, el alcance sea exponencial.